Aquesta repressió que pateix el poble català és una més entre totes les dissidències perseguides perquè qüestionen les estructures de poder nascudes de la transició. Valtoni, els rapers de la insurgència, Pablo Hasél, les tuiteres, les obres d'art censurades, els llibres com Farinha, els 27 i més, les joves d'Alsasu, Bòdalo, Gassiot, les feministes encausades, sindicalistes en vaga general, la repressió de l'1 d'octubre i tantes altres. Exigim l'alliberament de les empresonades, així com l'arxiu dels procediments penals oberts contra persones, càrrecs electes, grups polítics i socials que estan sent represaliades al Principat per l'estat autoritari. Si ens toquen a una, ens toquen a totes. La lluita és l'única via. No solamente es una cuestión de Cataluña, no solamente es una cuestión de expresos políticos que ya, sino es una cuestión de la falta de libertad de expresión, y cree que ya aquí que es el realmente demócrata ha de decir que ya ni a prou. Estic así para decir que no ni a dret, que el gobierno tiene que gobernar, no tiene que tancar a las personas que tienen una representatividad. Home, perquè no volem tornar a l'edat mitjana. Està clar, perquè no hi ha llibertat, perquè no hi ha expressió, perquè no hi ha tolerància, perquè no hi ha respecte. I pensem que tots aquests valors són els més importants. I especialment perquè no s'ha respectat les opcions, les voluntats dels nostres germans. Fan falta més mostres de suport des de tot l'Estat. Perquè jo penso que el problema no és d'uns, el problema és de tots. És essencial que tota Espanya donarà suport a la democràcia perquè la gent pugui decidir, independentment de si se té independència o si no se té. Crec que tot el món té dret a dir el que pensa i a poder votar i decidir. Que anem arrere, cada dia més en les llibertats, i la situació dels presos polítics ens pareix indignant. La resposta dels polítics del País Valencià crec que és una resposta de por, com està passant en moltíssima gent també en altres llocs, por perquè no n'hi ha cap resposta, no n'hi ha una resposta clara, no n'hi ha una resposta que satisfaga a mi personalment.